Sobretot ens planteja que reptes de cara al futur, dels propers 2, dels propers 5, dels propers 10 anys, doncs hi ha moltíssima feina a fer. I segurament la gent que haurà de fer aquesta feina és gent que precisament quan naixia a Casals de Joves l'any 94, doncs tot just era molt petita o encara havia de néixer. El 1994 va néixer l'Alba de Sant Curro del Casal de Joves Guineueta, que sé que avui sou uns quants que esteu per aquí. I ella avui el que farà serà explicar-nos aquesta vivència i també quines ganes tenen de construir futur d'ara en endavant. Bé, gràcies per convidar-me primer de tot. I jo, de veritat, he fet una xuleta que penso fer servir. I, de fet, he escrit com un petit text que suposo que reflexa una mica la meva posició respecte a Casals de Joves i en tant això, una mica el que pretenc o pretenem aconseguir a través d'això. Per tant, us el penso llegir ara. Vindràs a sopar? Marxes 3 dies a una trobada? Com és que arribes tan tard si només tenies reunió? Benvinguts 20 anys. Benvingudes les ganes, la motivació, els somriures i les lluites de joventut. Benvingudes les festes, les amistats, les escapades i les bogeries. Benvingudes les oportunitats d'organitzar-nos amb totes aquelles persones amb qui compartim inquietuds, problemes i realitats des de la mateixa perspectiva, la del jovent. Benvingudes les ganes de transformar i crear una nova societat. Benvingudes les ganes de ser inconformistes i voler-ho tot. Casals, com a mínim per a mi, és crear, és avançar, transformar, cooperar i créixer. Ara que ja hem après a caminar, a parlar i a escriure, ara que ja ens hem fet grans, és el nostre moment, el de l'actitud. És el moment de seguir creixent tot fent xarxa, de tenir companyes i amigues a cada poble, de treballar colze a colze amb aquells qui pensen que el jovent tenim molt a dir i treballar encara més amb aquelles qui pensen que ja els passarà això que diuen, són joves. Tenim l'edat de ser incansables, de ser fortes i rebels, de trencar estereotips, rols i opressions. Tenim l'edat de gaudir del que fem, de decidir si fem de l'associacionisme un mode de vida i d'assumir tots els reptes que ens proposem. Tenim l'edat de decidir què volem i cap on anem. Tenim l'edat i tenim les eines. Eines que construïm plegades en cada activitat, trobada i reunió. Benvinguts 20 anys, benvingudes les ganes, les il·lusions, la motivació i l'actitud. Benvingudes totes aquelles persones que se sumen cada dia als casals, que ho volen i ho donen tot. Benvingudes totes aquelles que no callen, que no estan conformes, que tenen ganes de transformar, perquè Casals de Joves té de totes i cada una d'aquestes persones. Benvinguts 20 anys més d'actituds casalera. Per molts anys, Casals de Joves.